Per finalitzar, els dirigiré jo mateixa unes paraules en la meva primera intervenció com a alcaldessa de Tortosa. Benvolgudes regidores, regidors, autoritats, representants institucionals i veïnals, veïnes i veïns, familiars, amigues i amics. Avui encetem una nova etapa per a Tortosa, una etapa il·lusionant, responsable i profundament humana. Progrés, diàleg i esperança compartida, tres pilars per reivindicar, amb el treball diari, el sentit profund de la política municipal, servir la ciutadania, treballar pel bé comú i construir una ciutat ben gestionada i preparada per als reptes del present i del futur. El projecte de la Tortosa republicana que avui comença es basa en una idea central que ho impregna tot, una Tortosa cohesionada, connectada i centrada en les persones. Una Tortosa que escolta, que dialoga i que creix amb el talent i la força de tota la seva gent. I quan parlo de connexió no em refereixo només a ponts, carreteres, vies o infraestructures. Parlo també d'una connexió humana, social i emocional. Parlo de connectar amb les famílies, amb els joves, amb les xiquetes i xiquets, amb la gent gran, amb les entitats, amb els barris i pobles del municipi. Parlo d'una ciutat que es mira a l'espill i s'agrada i que sap que entre totes i tots podem fer possible una Tortosa millor. Tortosa ha de ser una ciutat orgullosa del que va ser i de la seva història, sí, però amb autoestima pel que ara és i pel que pot arribar a ser. Una ciutat que posa en valor elements que ens fan únics, el riu, la nostra manera de parlar, la nostra cultura i gastronomia, la reserva de la biosfera, però sobretot la nostra gent, que és el millor actiu que tenim. Tortosa també ha d'estar connectada amb el territori, amb les Terres de l'Ebre, amb els pobles germans amb qui compartim història, reptes i oportunitats. Ha de transformar el seu paper de ciutat capdavantera cap a un lideratge generós, que suma, que coopera i on tothom hi guanya. És per això que iniciaré un torn de visites als municipis veïns per a treballar colze a colze amb les alcaldesses i alcaldes per fer créixer les Terres de l'Ebre. La Tortosa d'avui ha de ser una ciutat que s'estime i que ens il·lusiona. I per aconseguir-ho hem d'apel·lar la nostra essència. Una ciutat oberta, amb un projecte comú, on tothom hi pugui aportar, sumar, perquè quan sumem, multipliquem. Este és l'espírit que ens guiarà. Deixem enrere la política del soroll, del pessimisme, de la batussa constant, perquè tenim massa feina per donar-li espai. Si la crítica és constructiva, serà benvinguda. Però som persones triades pel poble i el nostre deure és treballar per al poble. A cap de nosaltres ens han votat per a destruir ni per a generar confrontació. I el respecte ha d'anar per davant de tot. Hem de donar exemple a la ciutat que representem. La gent que em coneix sap que soc d'escoltar, de diàleg, de mà estesa i de ponts. La resta no m'interessa i, sincerament, penso que la majoria de tortosines i tortosins tampoc. Tortosa mereix més i és hora d'estar a l'alçada i de treballar per allò que la gent ens ha votat, per atendre i donar respostes a les necessitats de la gent i, sobretot, per treballar per millorar la nostra ciutat, fent política vàlida per a la nostra gent. Vull deixar clar, per si encara algú té dubte o li interessa sembrar dubtes i continuar fent soroll, que l'acord de govern que ha permès que avui Tortosa tingui la primera alcaldessa republicana respon a una decisió legítima i democràtica per garantir estabilitat i avançar en projectes que beneficien tota la ciutadania.
Independentment del nombre de regidors, el que importa és la capacitat de consens, de treballar i d'aportar solucions reals. I això és el que estem fent i el que continuaré fent des d'avui mateix. Soc una persona compromesa de treball, de remengar-se, de donar-ho tot allí on he estat, amb una trajectòria vital i professional que m'avala. Vinc d'una família treballadora de ferreries, del barri de la Casota, que m'ha inculcat uns valors que em donen força per emprendre amb el màxim honor i orgull ser la primera alcaldessa republicana de la ciutat que m'ha vist néixer i créixer, una responsabilitat que afronto amb fortalesa, amb optimisme, amb compromís i amb il·lusió. Tinc la meva professió, infermera i professora universitària. No vinc a viure de la política. La meva és una professió que m'ajuda a tenir els peus a terra, a recordar-me d'on vinc i que m'ensenya que l'important és l'esforç i fer camí. I fer-ho tenint visió de present i de futur, però sobretot visió de servei públic i transparència. Vinc a fer política útil per a millorar la vida de la gent. Estaré al carrer. Tindré la porta oberta a tothom que ho necessite i inicio este camí ben acompanyada per un equip de govern que vol fer que Tortosa avance de veritat. Tenim clar el model de ciutat que volem, una ciutat que progressa, que no fa polítiques de paradors. Un model de ciutat on la base són les polítiques socials que fan millor i més agradable la vida de la nostra gent. I també tenim una altra cosa clara. No tolerarem els discursos d'odi ni de menyspreu. Han començat a aparèixer i no podem mirar cap a una altra banda. La nostra ciutat es construeix des del respecte i la convivència, no des de la temor ni la divisió. Cadascú dels aquí presents haurà de triar a quin costat vol estar, perquè la història recordarà el que fem. Qui tria l'odi a canvi d'una cadira, qui tria trencar Tortosa només pensant en el seu benefici personal, que ho faci sabent que la gent d'esta ciutat no ho oblidarà. El nostre govern ho té clar. Nosaltres treballem per una Tortosa que garanteix els drets de les persones, sense oblidar que tothom té deures, sense excepcions. Tinc molt clara la Tortosa que vull. Vull una Tortosa que creix dia a dia, que pensa en el present però que mira al futur amb ambició. Vull una Tortosa oberta al riu. Este és un projecte il·lusionant que ja hem començat i que treballa per reconèixer l'Ebre com el que és, un element que uneix barris, pobles i territori. El riu és identitat, és vida i és oportunitat. L'hem defensat i el defensarem sempre. Vull també una Tortosa ben connectada amb la resta del país. Exigirem el tercer carril de l'AP7, més i millors freqüències de trens, incloent l'avant, ja que no n'hi ha prou amb una sola freqüència al dia, i tot allò que ens permeti estar connectats amb Catalunya, el nostre país, però també amb la resta dels països catalans, dels quals som cruïlla i d'aquí oberts al món. Tortosa és un diamant que necessita ser polit, cuidat i posat en valor. El nostre patrimoni és immens i cadascun dels nostres barris i pobles té elements d'una riquesa extraordinària. La nostra responsabilitat és fer-los lluir com es mereixen. Per això farem una Tortosa més neta, més verda i més segura. Respectarem i farem respectar els espais comuns. I com ho farem? Fent complir els contractes de neteja, d'enllumenat i de jardineria. Els recursos públics són de tothom i hem de garantir que es gestionen com toca. Crearem més ombres, més refugis climàtics, plantarem més arbres, fent més agradable i amable la nostra ciutat, més zones infantils perquè els nostres menuts i menudes puguen gaudir de la ciutat. I millorarem la seguretat amb presència visible de la policia, però també amb carrers més nets i cuidats,
i sense racons foscos, perquè volem caminar tranquils i volem que la nostra gent gran i les nostres filles i fills ho puguen fer amb seguretat. I aquesta és la ciutat que volem. Però la transformació més profunda arriba amb el Pla de Barris i Viles, que ja és una realitat, un projecte il·lusionant que transformarà i regenerarà els barris de Remolins, el Rastre, Santa Clara, el Castell, el Garrofer i el centre i el nucli històric. Rehabilitarem habitatges, edificis i espais públics i incentivarem ajuts per a habitatges privats per tal d'impulsar la revitalització d'estos barris, una inversió de 25 milions d'euros que significa la subvenció més gran de la història de Tortosa. Ara l'hem d'aprofitar i fer realitat. Rehabilitarem l'espai Sant Joan, el centre Sant Francesc, els jardins del Príncep, el Call Jueu, els col·legis de Remolins i la Mercè i els Josepets, que seran un centre cultural i de creació artística de primer nivell. En breu ja podrem iniciar la seva transformació gràcies a una aportació d'1,5 milió d'euros que hem aconseguit des d'Esquerra Republicana. La transformació física no pot anar sola, ha d'anar acompanyada d'una transformació social i sostenible. La cultura, l'habitatge social, el patrimoni i els serveis seran elements claus per recuperar la vida a la nostra ciutat històrica. I continuarem treballant en projectes estratègics per a la ciutat, la recuperació del balneari d'Emporcà com a futur arxiu comarcal del Baix Ebre, les millores al Castell de la Suda i al Parador, la connexió de la ciutat amb l'Hospital Universitari de Tortosa Verge de la Cinta, la seva ampliació imminent i el projecte del nou Hospital Universitari de les Terres de l'Ebre al barri de Sant Llàtzer, l'arribada dels estudis de Medicina i l'ampliació del campus de les Terres de l'Ebre de la URB, així com altres projectes educatius tecnològics. La recuperació del projecte del pont que ha d'unir Remolins en Ferreries i l'Emede de Jesús, la connexió de Ferreries i els seus instituts amb la Via Verda i el centre de Tortosa i noves promocions d'habitatge social als barris de Ferreries i el Temple. Ja ho veu, Tortosa té futur, té potencial i necessita projectes a l'alçada. Els projectes i les accions parlen i parlaran per nosaltres. També afrontarem el deute històric d'obrir la ciutat al riu i ho farem amb la transformació de l'Avinguda Lleida i reordenar el trànsit per guanyar espai per a les persones. Treballarem per a que el mercat sigui bé cultural d'interès nacional. Recuperarem l'espai de l'antiga fàbrica Samarsamo amb seguretat i responsabilitat. No farem les coses a mitges. Primer la seguretat i després els projectes ben fets. Volem una Tortosa forta econòmicament, amb un teixit empresarial potent i segur, amb un comerç local viu. Estem millorant les zones d'aparcament amb la reestructuració de l'Avinguda Felip Pedrell i el nou aparcament a l'antiga estació, amb més de 280 nous aparcaments. Dinamitzarem el centre històric i atraurem inversors de qualitat. Continuarem potenciant els polígons industrials del Baix Ebre i Catalunya Sud. Mos han de venir bones oportunitats, estan arribant, amb treball de qualitat per a la nostra gent i perquè els nostres joves puguen tornar a casa si ho desitgen. El meu objectiu és clar, és crear les condicions idònies per a recuperar el talent tortosí i ebrenc que tenim escampat pel món, que n'hi ha molt. També fomentarem un turisme sostenible, respectuós i de qualitat. Som ciutat de riu, de muralles, de patrimoni i de natura. Fixeu-vos-hi, quants altres llocs al món coneixeu amb un parc natural de mar com el nostre delta i un parc natural de muntanya com el nostre port? I també tenim la Via Verda. Nosaltres ho veiem normal, però som únics. I Tortosa uneix els ports i el delta i ho hem d'aprofitar millor.
L'esport i la cultura són dos pilars de la Tortosa que volem. Continuarem cuidant el teixit esportiu i associatiu. Estem millorant els equipaments esportius perquè no es tracta només d'impulsar nous equipaments, sinó de mantenir i millorar els existents. Hem iniciat la cobertura de les pistes del Temple. Hem actuat al pavelló Firal de Remolins i al pavelló Jordi Angelats, on seguirem invertint per fer-lo més accessible, com també a la graderia del camp de futbol i la renovació dels seus vestidors, per posar exemples. Però també construirem la nova pista d'atletisme, ara sí, perquè hem aconseguit el finançament. Com m'agrada dir, l'aptitud es demostra amb accions i sense fer soroll. I seguirem fent de Tortosa una capital cultural. Tenim la Biblioteca Marcelí Domingo, el Teatre Auditori Felip Pedrell ampliat i renovat que obrirem en uns mesos, el museu a l'antic escorxador, la Casa dels Gegants i pront els Josepets. Hem retornat el Festival Internacional Vertebradansa, allà d'on no hagués tingut que marxar mai. Continuem consolidant altres festivals de primer nivell que edició rere edició ens fan ser referents a nivell de país, com el Protofest a cel obert, Toca'm Artèria, la mostra de jazz o Ebre Terra de Vents. Uns festivals que apropen la cultura a tothom. Per això continuarem portant la cultura als carrers. Tortosa té potencial cultural de primer nivell i l'estem posant en valor com es mereix. Este mandat hem creat les dues primeres llars municipals públiques i farem créixer els estudis universitaris a la ciutat. Dignificarem la seu de la UNED. Fa gairebé 30 anys que em vaig ser alumna quan vaig estudiar allí psicologia i està pràcticament igual. Poder-se formar universitàriament a distància és un dret de qualsevol ciutadà i ha arribat el moment de dignificar les condicions d'esta seu. I permeteu-me destacar, arribats a este punt de la meva intervenció, un compromís personal, la memòria democràtica, que seguirà sent un eix central d'este govern. Hem de recordar les atrocitats del passat per a no repetir-les. Hem de dignificar la història de les famílies tortosines que van patir massa. Crearem un espai de memòria i un centre d'interpretació de la memòria i continuarem fent tota la pressió que puguem per a garantir la retirada del monument franquista del mig del riu. Per a molta gent, quan això passe, simbolitzarà el moment en què Tortosa deixarà de mirar enrere per mirar endavant. És un greuge històric que cal resoldre tan prompte com sigui possible. I arribant ja al final de la meva intervenció, hi ha una reflexió que vull fer en veu alta, seguida d'un anunci important. Estic segura que la majoria de tortosines i tortosins, tot i l'orgull de saber que el nostre territori és un dels llocs on el català resisteix més fermament, estan preocupats pels constants embats que rep la nostra llengua. Als carrers, als hospitals, als consultoris, als bars i restaurants, a les botigues, en la pràctica esportiva, als patis dels centres educatius, hem de poder-nos expressar amb la nostra llengua materna i se mos ha de poder entendre. S'ha d'incentivar que el català sigui la llengua d'acollida i integració quan arriba algú a Tortosa que no la parla i ha de ser la llengua usada a la nostra ciutat i també en tots els actes, concerts i accions que organitza l'Ajuntament sempre que sigui possible. És el nostre deure i per tal de donar resposta a aquests reptes, anuncio amb efecte immediat la creació d'una regidoria de llengua catalana per fomentar l'ús del català a la nostra ciutat i garantir els nostres drets lingüístics. Penso i crec que governar també és cuidar
I cuidar forma part de la meva manera d'entendre la vida. Vinc de l'àmbit de la salut, de la cura de les persones. Soc infermera amb molt d'orgull. Cuidaré de la gent i de la ciutat, de les entitats i del patrimoni. Treballaré per un govern obert, transparent i participatiu. Seré una alcaldessa de porta oberta. Impulsarem el diàleg i millorarem la digitalització municipal per fer la vida més fàcil i accessible a tothom. No m'oblido de donar les gràcies als socis de govern, així com també a les companyes del grup municipal de la CUP, amb qui tenim un pacte signat d'estabilitat. Som un equip que continua demostrant el seu companyerisme i que té tota la intenció de continuar treballant de la mà i amb un capital humà de les treballadores i treballadors municipals. Som un govern de progrés que aposta per les polítiques socials, polítiques d'habitatge i que té la mà estesa als grups de l'oposició, sempre que vulguin ser constructius. Construcció i no destrucció. Podem pensar diferent, però estimem la mateixa ciutat. Tortosa ha d'estar per damunt de qualsevol nom. La gent que em coneix sap que no soc de protagonismes. Els projectes són de la ciutat, no de les persones. Per tant, treballem per la ciutat i per projectes que facin brillar a Tortosa. La resta ni m'interessa ni em distraurà del meu principal objectiu, que és millorar la ciutat que estimo. El present i el futur depèn de nosaltres. No podem canviar ni recuperar el passat. El nostre deure és construir un futur compartit que il·lusione i que deixi una ciutat millor de com l'hem trobat. Jo, com a primera alcaldessa republicana de Tortosa, vos prometo que m'hi deixaré la pell. Soc de les que s'arromanguen i així treballaré per la Tortosa que estimo, amb compromís, amb il·lusió i amb determinació. Els reptes em motiven i puc aportar una nova mirada i una forma diferent de fer les coses. Tortosines i tortosins, l'estima per esta ciutat ha de ser el nostre motor. Vos demano confiança, perquè la nostra estimada ciutat se la mereix. Cuidem-la, creguem-hi i fem-la avançar amb l'orgull de ser d'aquí. La millor Tortosa serà aquella que camine al costat del territori. Així brillarà amb la llum que mereix, la d'una de les capitals dels països catalans que cuida, que lidera i que uneix. Moltes gràcies a totes i a tots per la seva assistència. Encetem la Tortosa del futur. Vinga, som-hi. Visca Tortosa, visca les Terres de l'Ebre i visca Catalunya lliure. Moltes gràcies a tothom i s'aixeca la sessió. Que tingueu molt bon dia.